Bona vesprada a tots. Tornem a estar ací a VilaWeb per fer un dels debats sobre l'actualitat política. Una actualitat política molt moguda la setmana passada, que probablement serà molt moguda també aquesta setmana perquè s'espera que passin moltes coses i molt diverses. En parlarem amb Josep Casulleres, cap de redacció de VilaWeb. Josep, benvingut. Gràcies, Vicent. Bona tarda. Farem l'anàlisi un poc del que està passant. També parlarem amb Andreu Bernils, que va estar diumenge a Madrid en la manifestació nacionalista espanyola, un poc perquè ens comenta aquesta altra vessant des de Madrid com es veu. I, sobretot, com fem sempre, respondrem a les preguntes dels subscriptors que ens han estat enviant. En aquesta ocasió, molt variades, a vegades les preguntes més o menys les pots agrupar perquè diguem que tothom pregunta sobre les mateixes coses, però en aquesta ocasió estan preguntant coses tan diferents que no sé si ens aclarirem a poder respondre-les a totes. Si de cas comencem amb una primera, que és, no sabem si imminent o no, però que està marcant el to de tot, va marcar el to de la setmana passada, marca el to d'aquesta, ni el rumor, que si serà demà, que si serà la setmana vinent. Clara Soler demana què és això dels indults, quan seran, que ja ho dic que no ho sabem, no sé ni si ho saben ells, però ells vull dir el govern espanyol, però sobretot, què passa exactament quan es produeix un indult? És a dir, s'obre la porta de la presó automàticament, els presos accedeixen immediatament al carrer, com que aquest és un tema que tu has treballat molt, Josep, si et sembla bé, crec que tu pots contestar aquesta primera pregunta de la Clara tan en extens com sigui necessari, perquè segur que la gent ho apreciarà. Sí, és a dir, què passa quan s'obreuen els indults, no? Clar, la qüestió és que els indults, perquè siguin efectius, diu la llei de l'indult, que recordem que és una llei del 1870, que ha tingut alguna petita modificació, però és una llei antiquíssima, sobre les mesures de gràcia que concedia el rei espanyol i que formalment continua concedint el rei espanyol, que és qui signa aquesta mesura de gràcia, però és una mesura que decideix el govern espanyol. Per tant, depèn exclusivament al final ja la decisió del govern espanyol i s'aprova quan el Consell de Ministres així ho determina i promulga un decret en què dicta aquesta concessió dels indults. Que el que hem de deixar clar és que els indults no són col·lectius, sinó que són una mesura individual. Per tant, en principi hi haurà 9 decrets per a cadascun dels 9 presos polítics. I això, bé, la rumorologia ara apunta que seria aquesta setmana, pot ser aquesta setmana, pot ser la que ve, però en el moment en què el Consell de Ministres, que recordem, demà es reuneix el Consell de Ministres i podria ser ja demà mateix quan s'aprovessin aquests indults, quan s'aproven els indults, aquest decret es fa efectiu d'una manera formal quan surt publicat en el Butlletí Oficial de l'Estat, en el BOE.
És aleshores quan, quan els indults es fan efectius. El BOE segurament en principi sortirà publicat l'endemà, és a dir, imaginem que demà el Consell de Ministres aprova els 9 indults, doncs demà passat, a primera hora, en el Butlletí Oficial de l'Estat, és quan sortiria ja publicats els indults i, per tant, ja serien oficials. En el moment en què el BOE els publica, aquests indults s'han de fer efectius de manera immediata. I qui els ha de fer efectius, qui ha d'ordenar que surtin els presos dels centres penitenciaris, és el Tribunal Sentenciador. I en aquest cas és el Tribunal Suprem, és la sala sentenciadora presidida per Manuel Marchena. Quan el BOE publica els indults, també automàticament el govern espanyol comunica la decisió que ja ha estat aprovada en el tribunal presidit, en aquest cas, per Manuel Marchena, i aquest tribunal ha de posar-se en contacte amb els centres penitenciaris per dir-los: he rebut aquesta comunicació de les mesures de gràcia i ara a vostè, director de la presó en qüestió, li demano que em passi, em comuniqui quants dies porten tancats a la presó complint condemna, efectivament, cadascun dels presos. Per què? Perquè en aquest cas Manuel Marchena el que haurà de fer és comprovar que la commutació de la condemna que consta en cadascun dels indults es correspon efectivament amb els dies que porten a la presó cadascun dels 9 presos polítics. Això és important perquè d'això depèn que Manuel Marchena no faci filibusterisme i s'inventi possibles argúcies formals per allargar encara més l'estada dels presos a la presó. I m'explico una mica sobre aquest punt. Quan hi ha una sentència ferma del tribunal sentenciador, una sentència ferma de condemna de presó, el que fa el tribunal sentenciador, en aquest cas el Suprem, és comunicar a la presó que aquests senyors porten tants dies en presó preventiva i que aquests dies s'acumulen o passen a formar part dels dies de la condemna. I són dies el que es compten, no són anys. Per tant, si posem per cas Jordi Cuixart, 9 anys de presó, això es comptabilitza en tants milers de dies de presó, si fins a un determinat moment em porta, posem 2.000, per exemple, el que ha de fer el govern espanyol en el seu decret, en el decret de Jordi Cuixart, és dir que se li canvia la pena dels X centenars o milers de dies de presó, que són els 9 anys, per als dies que porta complint aquella condemna. Si ho fa bé, si compta bé els dies, aquest recompte, que això ho porten cada centre penitenciari, van portant el recompte en un full de càlcul, això ho traslladen en el moment en què s'han fet públics i oficials els indults, això ho trasllada en el Tribunal Suprem. I el Tribunal Suprem ha de dir que, efectivament, doncs, aquest senyor, per tant, ja té la pena de presó extingida, perquè ja ha passat tots els dies que havia de passar a la presó. Clar, recordem que els indults no és una amnistia. Els indults vol dir que es manté, en aquest cas es manté la condemna, però se li canvia per una mesura de gràcia decidida amb criteris polítics. Si aquest recompte està ben fet per part del govern espanyol, el Suprem confirma que efectivament són els dies que toquen, doncs aquí Marchena té poc marge de maniobra per fer cap mena de maniobra estranya i ha de decretar automàticament, ha d'ordenar a les presons que automàticament aquell mateix dia, el mateix dia en què ha sortit publicat el BOE el decret dels indults, tots els presos surtin al carrer. Per tant, resumint, si demà el Consell de Ministres aprova els indults i dimecres surt publicat a primera hora en el Butlletí Oficial de l'Estat els decrets dels indults, el mateix dimecres els presos han de sortir al carrer, sigui en el moment en què sigui. Tenen tot el dia per fer-ho. Això seria, de tota manera, amb aquell vell espanyol de si no hi ha sorpreses d'última hora.
I en el cas del procés, de sorpreses d'última hora, n'hem tingut unes quantes. Sempre hi ha un marge i ens podrien sorprendre amb qualsevol cosa perquè ells dominen la llei i, sobretot, ells dominen la interpretació que es fa de la llei, perquè és la manera que han tingut amb la persecució judicial contra el 1 d'octubre de violentar ells mateixos el sistema jurídic i constitucional espanyol, no? I aquí el que és important és, potser no és tant en el moment en què es fan públics els indults i que s'executen i que poden sortir a la presó, no és tan important aquí el marge de maniobra o d'interpretació que té el Tribunal Suprem com després, com tot just després, perquè ja se n'ha parlat, els indults poden ser recorreguts i fins i tot revocats per part del Tribunal Suprem i d'això ja hi ha hagut precedents els últims 10-20 anys. I, per tant, aquí és on s'obre un camp molt inquietant, perquè és on sí que ja hi ha precedents, ja hi ha jurisprudència, de que hi ha hagut indults que han estat recorreguts a la sala tercera del Tribunal Suprem. Recordem, la sala sentenciadora contra els presos polítics és la segona, la sala penal, però la sala tercera és la sala del contenciós administratiu i aquí és on es va obrir una escletxa a principis dels 2000 en què el Suprem podia revocar indults i ho podia fer per motius, en principi, formals. El que passa que al llarg dels anys i amb les diferents casuístiques en què es va anar trobant la sala tercera del Suprem, es van anar introduint criteris nous, sempre tots formals, però que ja cada vegada eren més variats. Fins que el 2013 hi va haver un precedent, que és el que més s'invoca ara com a possible precedent del que ens trobarem, hi va haver un cas en què l'argument per revocar l'indult era de l'arbitrarietat. I, per tant, ja aquest element formal passava a tenir uns elements de contingut, no? Uns ingredients més de contingut o d'interpretació d'arbitrarietat, en el sentit que el govern espanyol no havia tingut prou en compte els informes negatius d'aquell indult del Tribunal Suprem i de la Fiscalia, que és amb el que ens trobem ara. Informes molt negatius, molt durs i molt contundents del Tribunal Suprem i de la Fiscalia contra aquests indults. I, per tant, aquí ja hi ha un marge de maniobra i d'interpretació com perquè algú a la sala tercera pugui dir, és que aquí també ens podem trobar en un cas d'arbitrarietat i ja hi ha precedents en aquest sentit. No és fàcil justificar-ho des d'un punt de vista jurídic i legal. Seria molt forçat, i això que dèiem, seria violentar molt la normativa, però aquí sí que hi ha més marge. I de tota manera, i amb això acabem aquesta part dels indults, una fase posterior. Els indults són parcials i estan, sembla ser, no ho sabem, però sembla ser que estan sotmesos al que podríem dir-ne una revisió en el cas de que tornen a delinquir, que seria un concepte eteri, tenint en compte, en fi, del que se'ls acusa, no? Imaginem una situació, imaginem que Jordi Cuixart ix, va a un acte d'Òmnium Cultural i diu, ho tornarem a fer, cosa que és normal en ell. El tribunal pot interpretar això com que ha trencat la raó de l'indult i, per tant, ordenar que torni a ingressar en presó Jordi Cuixart, posem per cas, en aquest cas? El tribunal pròpiament no, o directament no, però en primera instància qui ho pot fer és la Fiscalia. És a dir, aquí sí que és la Fiscalia qui pot interpretar que Jordi Cuixart està trencant la disposició final que tindrà cadascú. Sembla ser, per la informació que ens arriba, la disposició final que tindrà cadascun dels decrets dels indults, que és aquest afegitó de es concedeix l'indult a condició que en X anys no tornin a causar delicte dolós. És una fórmula molt genèrica i bastant, però bastant repetida i que en molts casos es produeix. I pot ser que aquí també. Aquesta fórmula tan genèrica pot ser interpretada per la Fiscalia en qualsevol moment de la manera que més li doni la gana, no? I aquí sí que, si fos el cas, i d'això ens en parlava el Javier Pérez Royo en l'entrevista que li vam fer recentment, aquí la Fiscalia es podria agafar i dir, jo interpreto que aquest senyor està volent posar en marxa de nou un procés sediciós.
I, per tant, si és sedició la condemna per la qual va estar complint pena de presó, doncs obro querella i que s'obrin diligències i aquí llavors ja sí que entraria, aniria a parar en mans del tribunal. Ja seria el tribunal si li donaria continuïtat a això. Però, clar, aquí, en primer lloc, és la Fiscalia qui hauria d'aplicar la interpretació que li semblés amb aquests supòsits. Val. En Xavier Gómez fa una pregunta relacionada amb això, perquè ja no és només sobre els indults. Diu, s'han aconseguit victòries importants a Europa des del punt de vista jurídic, però no obstant això, les persones continuen persones, els exiliats continuen en l'exili. En definitiva, tenen alguna transcendència pràctica les victòries judicials que s'han aconseguit a Europa cara a revertir la situació de presos i exiliats? Jo diria que el fet que ara estiguem parlant dels indults, clar, és molt xocant, havent viscut i recordant el que vam viure el 1 d'octubre i el moment en què érem políticament a l'octubre del 17, doncs quan ara penses que tot just estem discutint de si els indults si seran parcials, totals, irrevocables, ens sembla que som en un moment doncs molt diferent i com si haguéssim fet passos enrere en aquest sentit i en part és així, no? El que passa que el mateix fet de parlar dels indults ja és un efecte de les victòries de l'exili. O sigui, Pedro Sánchez no prendria la decisió de concedir aquests indults, que llavors ell li dona forma d'indults i no li vol donar forma d'una llei d'amnistia per els costos polítics que per ell li pugui suposar. Malgrat, però no faria malgrat que té, perdona, Josep, malgrat que té esbós sí. necessaris, que això és important recordar, això, té esbós sí. necessaris per a fer la llei d'amnistia. I que constitucionalment és possible, que és l'argument sempre exposat és que és inconstitucional una llei d'amnistia i no ho és pas. El que és inconstitucional és un indult general. Això és el que la legislació espanyola prohibeix, però no una llei d'amnistia. No? Doncs el que deia és que les victòries judicials a l'exili, una de les coses que justament han tingut de conseqüència és una enorme pressió sobre el govern espanyol, en aquest cas sobre el govern de Pedro Sánchez, perquè arregli la situació, perquè no pot ser que continuï havent presos polítics en un estat de dret de la Unió Europea al segle XXI. No? I aquesta pressió cada vegada més creixent és el que ha acabat fent a Pedro Sánchez moure fitxa i ho ha fet de moment, d'aquesta manera, si volem, doncs, incompleta i insatisfactòria a l'hora de resoldre el conflicte polític, però si no fos per les victòries judicials a l'exili, d'entrada aquest moviment, Pedro Sánchez segurament no s'hauria vist forçat a fer-lo. I després hi ha una altra cosa, que és que les victòries judicials a l'exili són un pòsit que es va acumulant i que una conseqüència és aquesta dels indults, però crec que ja ha entrat en un camí irreversible de desmuntar tota l'arquitectura judicial repressiva de l'Estat espanyol contra l'independentisme. I això jo crec que ja no té marxa enrere, perquè ja no som en un moment d'una euroordre emesa i rebutjada per Schleswig-Holstein o per el Tribunal de Primera Instància de Brussel·les. Ara ja som de plen al Tribunal de Justícia de la Unió Europea. I aquí ja sí que hi ha diverses causes obertes que en un termini d'un any, potser, o potser dos anys, generaran una resposta judicial de la màxima autoritat judicial europea que obligarà l'Estat espanyol i l'obligarà a prendre mesures que reverteixin la situació que el mateix Estat espanyol ha generat. No? Per tant, sí que són importants les victòries judicials a l'exili també en aquest sentit, més a llarg termini i més estratègicament. El que passa que llavors aquí entra en joc el factor polític i el factor polític de com l'independentisme ha de ser intel·ligent i ha de ser capaç d'aprofitar aquestes situacions que es generaran a nivell judicial a Europa de descrèdit del que està fent l'Estat espanyol els últims anys. No? Mm-hmm. Has contestat de passada una pregunta d'Antoni Escudé que es fa creus de per què no s'insisteix més en dir que l'amnistia està permesa en la Constitució i com és possible que tanta gent estigui, diguem,
aquesta cosa una vegada i una altra sense ni tan sols llegir-se això. N'hi ha diverses preguntes, Francesc Ramon, Qui Casol, sobre la pressió a Pedro Sánchez que ha passat. No? N'hi ha una data que jo crec que és important, que és dilluns de la setmana vinent, Consell d'Europa aprovarà un... Bé, aprovarà. Probablement aprovarà, si hem de fer sí. cas de la majoria que té en comissió, lo lògic seria que aprovara el plenari també un informe demolidor sobre Espanya i Turquia, ja només posar junts els dos ja és suficient, i sobre catalans i kurds, i tot el que s'ha fet per trencar políticament, per trencar amb eines judicials aquests dos moviments polítics. Qui Casol també pregunta si el fet de que els fons Next Generation estan vinculats al respecte als drets democràtics, si no és ja d'alguna manera una de les coses que ha posat pressió sobre Pedro Sánchez. Recordem que Pedro Sánchez en el seu moment va dir que els presos polítics complirien la condemna íntegra i que d'alguna manera, diguem-ho així, tot està molt sobtat. En una setmana n'hi ha la carta d'Oriol Junqueras que tot l'establishment espanyol saluda com un gran pas endavant en la línia de renunciar a la independència, a la unilateralitat, cadascú ho interpreta com ho creu convenient. Després hi ha la carta de Jordi Sánchez. Totes dues comporten una acceptació tàcita de l'indult. Està molt lluny el comentari que posen del que havien dit en el passat. I a partir d'aquí, ràpidament el PSOE es posa a córrer i a donar per fet una cosa que fa dues setmanes no estava clar què anaren a fer. No? I apareixen les preguntes. Per què? Quina pressió, sobretot quina pressió europea tenen? No, no sé si n'hi ha alguna manera, no sé si tenim alguna manera d'analitzar això. Crec que Pedro Sánchez s'hi va referir ja en un Consell Europeu d'una forma una mica sorprenent i una mica estranya, que vindria a confirmar que, efectivament, siga el Fons Next Generation, siga el Consell d'Europa, siga el mateix fet del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, siga els enormes problemes diplomàtics que el senyor Borrell té constantment per culpa de la situació a Catalunya. Pot ser una combinació de tot plegat, però hem d'atribuir a aquesta pressió un factor clau en el canvi que s'ha produït en la posició del Partit Socialista? Sí, jo crec que sí, indubtablement. O sigui, aquesta pressió a nivell internacional ha estat decisiva. Jo crec que s'hi barreja també unes certes pressions més a nivell intern, i a veure si puc d'alguna manera tocar diverses de les coses que ara comentaves, Vicent. D'entrada, quan s'aproven els fons Next Generation, es fan per part de la comissió vinculant a la concessió d'aquests fons al respecte a l'estat de dret i a mecanismes per garantir i per supervisar el compliment de l'estat de dret entre els estats de la Unió. És una cosa que es fa, en principi, pensant en Hongria i Polònia, i Hongria i Polònia en el seu moment es van queixar d'aquesta doble vara de mesurar entre el que la crítica i els procediments que s'obren contra aquests dos estats en contraposició amb la benevolència i el silenci sobre el que està fent l'estat espanyol a nivell intern en relació amb l'independentisme. Per tant, aquest element d'introduir el respecte a l'estat de dret és un element de pressió que juga aquí i que hi és present en tot moment, perquè anualment la comissió anirà fent informes estat per estat de quin és el grau de compliment de l'estat de dret. El primer informe, que va ser el de l'any passat, en relació amb Espanya, era molt tou i pràcticament només esmentava els problemes de renovació del Consell General del Poder Judicial, que és un gran problema en relació a la independència judicial de l'estat espanyol. No? Dins de la Unió Europea això genera molts mal de caps i és un objecte de crítiques important en relació amb Espanya. No? Però, clar, si van passant els anys i la situació en relació amb els presos i els exiliats, la repressió contra l'independentisme es va fent més visible, allò que dèiem de què serveixen les victòries judicials que va aconseguint l'exili a nivell internacional. Bé, doncs,
perquè podem fer que en aquests informes l'estat espanyol cada vegada surti més mal parat, no? I per tant pot comprometre d'alguna manera fins i tot aquests fons Next Generation en el futur. Això és un element que emmarca una miqueta el panorama que ara volia comentar, no? Que és aquest canvi que deies, Vicent, de cop i volta que s'activa i es precipita la qüestió dels indults. El tema dels indults ha estat, es resol ara, però ha passat moltíssim temps, molt més temps del que amb el que es van resoldre, per exemple, els indults de Vera i Barrio Nuevo, no? Que en dos o tres mesos ho van tenir ventilat. I aquí estem parlant de 10 o 11 mesos, entre que es fan les peticions i comença tota la tramitació. Però per què ara es precipita? Doncs perquè aquesta missió del Consell d'Europa, de membres de l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa, que feien a Espanya i a Turquia per comprovar les denúncies de violacions de drets fonamentals contra polítics, de la repressió política que exercien aquests estats, que exerceixen aquests estats contra catalans i contra kurds, l'estat espanyol era molt conscient que aquesta missió anava avançant la feina i en un primer moment se la va menys tenir molt, desqualificant-la i dient que era una cosa molt estrambòtica. Però arriba un moment en què el Consell d'Europa ja posa una data perquè aquest informe de la missió de parlamentaris del Consell d'Europa es faci públic aquest informe, es faci públic i es voti en comissió parlamentària. Quan és en el moment en què el govern espanyol sap que això es posarà a votació, és a dir, que ja es precipita l'aprovació d'aquest informe i que sap que és una contundència brutal en relació amb les pràctiques repressives de l'estat espanyol, és en aquell moment en què sembla que es precipita tot. I Pedro Sánchez comença a donar, la Moncloa comença a donar signes de que més inequívocs de que la posició en relació amb els indults serà favorable a la concessió dels indults. Això, alhora, genera una pressió en el Tribunal Suprem, que fins aquell moment és qui tenia el control dels tempos, perquè anava retenint i allargant i dilatant l'informe final del Suprem, que és preceptiu i que el govern espanyol és qui pren la decisió, però necessita per llei l'opinió del Tribunal Suprem. El Suprem ho anava allargant. Quan Pedro Sánchez sap que el Consell d'Europa ja porta a aprovació aquest informe, és quan s'activa i comença a donar aquests senyals de que aprovarà els indults. I això, aquesta pressió, fa que Manuel Marchena mogui fitxa també i s'avanci i generi, segurament amb un excés testosterònic i de ràbia que es pot percebre molt bé en el text de l'informe del Suprem, doncs que ja finalment publiqui aquest informe. I, per tant, Pedro Sánchez ja té l'informe. El mateix dia que el Tribunal Suprem publica aquell informe duríssim contra els presos polítics i contra la possible concessió de l'indult, el mateix dia Pedro Sánchez, en Consell Europeu, fa unes declaracions dient que és un temps nou que s'obre ara per la concòrdia i en contraposició i contra la venjança. I que és el moment de la concòrdia que s'ha de deixar enrere la venjança. En unes altres paraules, també ho va dir uns dies enrere, que deia hi ha un temps pel càstig i hi ha un temps pel perdó. És amb aquests termes en què Sánchez ho planteja. I això per què ho fa? Doncs perquè ja sap que hi haurà aquest informe del Consell d'Europa. I efectivament el Consell d'Europa, en comissió, aprova l'informe i a més ja, doncs, ja tenim aquesta data del dilluns vinent en què s'aprovarà segurament, sembla ser, en el plenari de l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa. I cal dir en aquest sentit una cosa importantíssima. Aquest informe del Consell d'Europa és un dels primers documents que es mirarà al Tribunal Europeu dels Drets Humans quan examini els recursos dels presos polítics que just ara li han començat a arribar contra les condemnes, no? Per què? Perquè el Tribunal Europeu de Drets Humans orgànicament forma part del Consell d'Europa. Per tant, aquesta és la pressió que Pedro Sánchez veu ja que no té cap més sortida que tirar endavant amb els indults. El que passa que després demana senyals a nivell intern
en els presos polítics de, que accepten d'alguna manera aquests indults, perquè fins a aquell, fins les cartes de Junqueras i Sánchez, els presos polítics, els indults els havien criticat. I fa un temps els havien criticat molt obertament. El Junqueras havia dit que se'ls podien ficar per on els capigués l'indult. I en el Tribunal Suprem tots els presos havien dit que no volien humiliar-se a haver de demanar els indults. No? Llavors, Sánchez necessitava alguns gestos per part dels presos polítics d'acceptació dels indults en forma també d'una certa renúncia, ni que fos que es pogués llegir entre línies de renúncia a la via unilateral per poder resoldre les seves pressions internes dels barons i dels sectors més nacionalistes espanyols del PSOE. I aquí Pedro Sánchez ha fet una mica els equilibris entre les pressions externes i les pressions internes per poder generar un relat que li vagi bé també a ell políticament per la concessió d'aquests indults. Sí, si et sembla bé, Josep, anem a introduir també l'Andreu Barnils, perquè ell va estar treballant aquest diumenge a Madrid i ja que parlem d'aquestes pressions, benvingut Andreu, aquestes pressions des de Espanya, des del propi PSOE, va passar un fet important, que és que Pedro Sánchez va guanyar les primàries andaluses, que això el va fer respirar molt, però tu, Andreu, vas viure en viu i en directe la concentració de la plaça Colom i et volia preguntar un poc quin ambient vas veure que s'hi respirava allà, quin tipus de pressió podia existir respecte a Pedro Sánchez, respecte al govern socialista i, si et sembla, també posarem alguna de les fotos que la Diva Königsberg va anar fent en companyia teua. Hola, bon dia a tothom. Bé, jo el que allà vaig veure és un ambient de derrota. La gent allà està convençuda que els indults acabaran passant. I, per tant, no era un ambient d'eufòria, no era un ambient de a por ellos, diguem, era un ambient més aviat de gent emprenyada. Val? A mi el que em va sobtar, el que vaig fer és una crònica d'ambient, jo allà. Val? O sigui, no vaig anar a buscar els polítics, vaig anar a buscar la gent anònima. Okay? I allà també te n'adones de quin tipus de públic van aquests llocs. Que vull recordar que els tres partits que van convocar o que van anar-hi, que eren PP, Ciutadans i Vox, són el 57% dels vots a les darreres eleccions a Madrid, mentre que Catalunya és un 17%. Per tant, no és el mateix tipus de públic, és diferent. Val? Però a mi em va sortir primer veure gent que el missatge d'ho tornarem a fer els havia calat molt. O sigui, no se'ls pot donar els indults a aquesta gent perquè ho tornaran a fer. I aquesta idea del Jordi Cuixart la creuen, que la diuen tots els presos polítics. Després vaig veure un punt també d'ignorància. Hi havia gent que em deia que Puigdemont no era eurodiputat. Això em va xocar. Sembla com increïble, no? Sí, em va xocar molt. No, em va dir, hosti, com pot ser que aquesta gent no... Vull dir, és una falta d'informació, val? Més que res més. És falta d'informació que em diguessin que Puigdemont no era eurodiputat. El clàssic també és ignorància, però bueno, aquesta està més estesa, que et ve a dir que l'indult no se'ls pot donar perquè no han demanat perdó i que la llei obliga a demanar perdó, cosa que no és veritat. I després, por. Això, des d'aquí, costa de creure. Però és que hi ha gent amb por a Madrid, que Espanya s'acaba. I allà hi havia la sensació de derrota i de por. Val? Això és el que vaig veure jo. I m'agradaria dir al lector que, o a l'oient, he vist algunes imatges de la plaça Colom buida, però és que això era per restriccions de Covid. Llavors, hi havia molta gent. O sigui, a les avingudes que arribaven allà hi havia molta gent. Ara, nosaltres estàvem allà a la plaça ben bé, perquè és on hi havia els discursos, però hi havia molta gent. Val? I, per tant, jo això de que, bueno, sí, hi havia menys gent que l'Estatut, d'acord. Però recordo que és el 57% de la gent ha votat a PP, Ciutadans i Vox. I és aquesta la gent que està contra els indults. Tu creus que això pot acabar convertint-se en un problema seriós per Pedro Sánchez? O ahir va semblar com que els socialistes deien bueno, això ha fracassat, fins i tot parlaven de fracàs, que en fi, van juntar molta gent, no sé si es pot considerar un fracàs això, parlaven de que han fracassat i que, a més, com que Pedro Sánchez ha guanyat les primàries a Andalusia, que això vol dir
que no n'hi ha una oposició en contra de Pedro Sánchez visible ni des del Partit Socialista, que el camí estava obert, no? Pot estar no tan obert? Poden haver problemes? Jo no el veig més fort del Sánchez des en el camp electoral. Pensa molt a curt termini i se'n va sortint. Val? Jo, el tema dels indults en el camp electoral, bueno, li pot anar malament, sí. Ara, la dreta i l'esquerra a Espanya estan molt empatades. Molt empatades. O sigui, sí, pot caure el Sánchez, eh? Però no crec que aquest sigui el seu gran problema amb el tema dels indults. Jo, el tema dels indults jo crec que el tindrà amb l'Estat més que amb el PP. I aquí sí que ell pot tenir un problema greu. Veurem com acaba tot això, ja ho explicava el Josep. Veurem com acaba tot això. I si la judicatura espanyola se li tira el coll, si no se li tira el coll, veurem. En el camp electoral, bueno, a veure, ell també deu fer números, insisteixo. En la Comunitat de Madrid, PP, Ciutadans i Vox tenen el 57%. Mm-hmm. Ell tampoc hi tenia gaire a perdre. Ja va perdre molt. Mas Madrid va treure més vots. És que, a veure, el de Madrid comença a ser diferent d'Espanya. Això és així. Mm-hmm. Si us sembla, i si et vols quedar, Andreu, una estona més, continuem amb algunes de les preguntes dels lectors. Més ja sobre la part política de tot plegat. No? N'hi ha una pregunta molt interessant de Josep Maria Martín Gurguí, que diu, m'equivoco molt quan deduïsc que hi ha molts federalistes dins d'Esquerra i dins de Junts que es van apuntar al procés per pressionar el govern de Madrid, un poc en la línia del que deia Jordi Sánchez, i que, per tant, ara no estaran per fer una cosa, diguem, més obertament independentista? No sé qui dels dos voleu respondre, això, Josep? Home, en el moment en què estava en marxa el procés del referèndum, em costa de pensar que molta d'aquesta gent pensés en clau federalista en aquell moment, perquè penso que el que justament s'anava a fer era la independència quan el sentit de passar de la llei a la llei. És una mica seguir el trajecte que durant tots els anys precedents s'havia anat dissenyant i tenint en compte que el referèndum era producte de l'aprovació d'una llei del referèndum i que hi havia una llei de transitorietat prevista i, per tant, que hi havia previst tot un desplegament normatiu també per fer efectiva la independència. Per tant, jo aquest element de càlcul que era allò era en realitat per pressionar em costa de pensar, si més no, a nivell de base. Una altra cosa és si, des d'un punt de vista dels dirigents polítics, hi ha algú més, a part de Jordi Sánchez, que pensés que allò havia de servir a la pràctica per pressionar, per negociar un referèndum aquest sí acordat i per no desplegar tot el que s'estava dient a la gent i tot el que s'estava aprovant al Parlament que es faria. Una altra pregunta que fan, Mariona, diu, no entenc com la CUP s'apunta a aquesta nova transició, quan semblaria que més aviat afavoriria el seu projecte polític ser precisament els abanderats de no sumar-se a aquesta nova transició que sembla que ens estan preparant entre els uns i els altres. No sé si algú dels dos té un comentari al respecte. Si en cas ho contreu. Bueno, com t'ho diria, la CUP dels tres partits és el que darrerament ha estat menys castigat per la repressió. Val? És per mi una de les grans sorpreses també és aquesta, és el partit dels joves que s'ho ha mirat més des de la barrera. I aleshores, més que entrar en la transició, jo crec que la CUP sí que té ganes d'entrar a govern i estar més al Parlament i en ordres, és a dir, que han fet la reflexió de que mirar-se des de la barrera tampoc els interessa i tampoc els hi convé. Val? Uh-huh. I que, per tant, això també els modera. Uh-huh. El moment que tu vols entrar més en òrgans de govern, també et moderes més. Val? No sé si ho acabaran fent, no sé si acabaran entrant del tot, però, vaja, el pacte Junts-Esquerra, ells també van intervenir perquè acabés passant. Per tant, és una CUP molt més diferent de la fa 10 anys, val? Que era molt més antisistema. Ara és una CUP, crec jo, més pro-sistema. Jo perdona, Vicent, sobre això. Clar, aquí també hauríem de... O sigui, la CUP crec que hauria de ser conscient que aquestes passades eleccions va tenir una bossa de votants important. És a dir, tots els partits van baixar, la participació va baixar.
però la CUP jo crec que va tenir una part important d'això que se'n diu vot prestat. I jo crec que aquest vot prestat no era en una línia més aviat pactista o en la línia que tu explicaves ara, Andreu, sinó més aviat al contrari. I, per tant, em sembla que hauria de ser conscient, i suposo que ho deu ser, de fins a quin punt aquesta línia més institucional que pugui prendre i la moderació que pugui implicar, si no s'adiu amb una part important d'aquest vot prestat. Jo crec també, si em deixeu opinar a mi, que la formació, tal com es va fer el govern, els va atrapar. És a dir, d'alguna manera, en aquell moment en el que ells signen un pacte amb Esquerra, que és un pacte, diguem, en principi, més tou del que se suposa que hauria de firmar un grup com la CUP o del que estàvem acostumats a que la CUP signara, en aquell moment queden atrapats i quan després es fa el pacte de govern amb Junts, ells no poden desmarcar-se del pacte de govern amb Junts amb facilitat, perquè ells han estat instrumentals perquè el pacte entre les tres forces independentistes es porti a terme. Jo crec també, em sembla recordar, Andreu, que tu vas fer un article, un dels teus articles del diumenge sobre això, jo crec també que n'hi ha aquesta qüestió de, si ara s'ha decidit que durant 2 anys anem a fer això del diàleg, allò de les dues mans, em sembla que deies tu, Andreu, no? De dir, escolta, pues si s'ha decidit això, s'ha decidit això, no? No tirem per aquí. Ahir, per exemple, també el Consell per la República feia un comunicat en el que reafirmava el 1 d'octubre la unilateralitat, però ja bé, si els partits han decidit tirar pel camí aquest durant 2 anys, no serem nosaltres els que direm que no, no? I a mi em fa la sensació, amb això anem a parar un poc al rovell de l'ou polític del que està passant aquests dies, de que les tres forces independentistes han quedat com atrapades en la dinàmica de formar aquest govern. I clar, n'hi ha hagut gestos molt sorprenents i forts, quan el president Aragonès, un dels primers actes públics que fa és a la seu de Foment, amb el logo de Naturgy i de Global darrere, amb Sánchez Llibre, amb Pedro Sánchez i honorant els Godó, doncs segur que això dins de la CUP no crec que hagi agradat, és obvi, no? És molt elemental entendre que això dins de la CUP no haurà agradat, però clar, per on escapen de la dinàmica que es va generar en aquell moment en què alguns semblava que creien en la possibilitat de que es podia formar un govern Esquerra, CUP, Comuns, malgrat que l'aritmètica era evident que feia impossible que això passara, no? A favor seu i el calendari, és a dir, gràcies a ells que hi ha 2 anys de coll. Gràcies al pacte amb Esquerra que hi ha fins d'aquí 2 anys i després veurem. Jo que sóc un partidari dels calendaris, hi ha gent que millor no posa data. No, millor posa data, doncs això és gràcies a la CUP. I ja et sembla bé aquesta idea ara mateix? A mi sí. O sigui, perquè si no els polítics es pengen i no acaben de complir mai, val? Després, mira, si no arribes, no arribes. Però pressió per arribar-hi, prefereixo que n'hi hagi. N'hi ha algunes altres preguntes molt concretes sobre el que ha passat amb Junts, el que ha passat amb Jordi Sánchez. La resumiria en una de Josep Ferreny, que diu que si Junts per Catalunya s'escindirà després d'això, jo crec que no n'hi ha cap possibilitat de que una cosa així passi. Tampoc no sé si n'hi haurà baixes o deixarà d'haver baixes. Junts per Catalunya és un partit molt jove, em sembla que té 10 mesos tot just com a tal partit. I tot i que sí que crec que podem entendre que n'hi ha hagut sectors del partit que no s'han sentit gens còmodes ni gens identificats amb l'article de Jordi Sánchez, per més que el propi Jordi Sánchez avui hagi dit que en realitat tots hem malinterpretat l'article i que no saben llegir i que ell no estava dient el que tots vam entendre que havia dit, però jo no crec, sincerament, que vagi a passar res dins de Junts per Catalunya. El president Puigdemont li ha donat suport. Per tant, és difícil imaginar que vagi a passar res amb això. I diverses preguntes, Francesc Ramon, Pere Martínez, un poc sobre fins a on pot arribar aquesta transició. És a dir, imaginem que ara, concretament és la pregunta que fa Pere Martínez, imaginem que ara n'hi ha els indults. Imaginem que reuneix la taula de diàleg.
És possible imaginar que parlaran de l'autodeterminació? Jo diria que no. I de l'amnistia, perquè n'hi ha 3.000, 4.000 ja, segons Òmnium Represaliats, jo diria que no. És a dir, aquest procés de transició de la transició que sembla que comencen a intentar vendre'ns, a on arriba o fins a on pot arribar? O vosaltres vegeu que pot arribar a haver un referèndum acordat a l'escocesa? Jo que hi hagi un referèndum acordat a l'escocesa no ho veig pas, almenys amb aquest període de temps d'aquests 2 anys de coll que es donen, no acabo de veure de cap manera que el govern espanyol ni tan sols entri a parlar d'una possibilitat així, ni de l'amnistia. Clar, per part sobretot d'Esquerra s'ha argumentat molt que això el que farà és alimentar encara més, donar encara moltes més raons per preparar això que ara se'n diu l'embat, no? O sigui, la qüestió és aquest embat, com s'articularà, com es prepararà, en què consistirà i si es posaran d'acord. Està molt bé fixar dates, de posar aquests 2 anys de veure què és el que passa. S'ha aconseguit una mica, doncs, això, tirar endavant, fer valer amb un govern independentista el 52% i que no es repeteixin eleccions i d'establir, doncs, m'acord dels diferents partits independentistes, aquest marc d'intent de negociació de 2 anys. Però després què, no? I sobretot tenint en compte que d'aquí 2 anys a veure on estem, ben bé, eh? Perquè les eleccions espanyoles també seran aproximadament amb un parell d'anys. Pedro Sánchez, tot el moviment dels indults, parlàvem de les pressions que ha rebut a nivell internacional, que té, del Consell d'Europa i de segurament altres institucions que no sabem, i de les pressions internes i tots els condicionants que té. Però també Pedro Sánchez s'ho fa venir bé, és un supervivent polític aquest home. I segurament el que ara pretén és construir tot un relat i tot un discurs en què presentar-se a aquestes eleccions com el gran valedor de la concòrdia, del diàleg, etcètera, etcètera, no? I un altre element que segurament serà un condicionant important, que és quan comencin a haver-hi possiblement restriccions i retallades a nivell econòmic per poder complir els paràmetres de les ajudes europees. Ens veurem en un context de crisi econòmica important o profunda, fins a quin punt ho serà i això quin impacte tindrà en el govern actual que s'acaba de formar la Generalitat en termes de desgast o de l'impacte més en la imatge, o sigui, de la gestió pública del dia a dia, no? Per tant, tot això són elements que d'aquí 2 anys, a veure on serem, també hi haurà segurament és possible que hi hagi ja sentències del Tribunal Europeu de Drets Humans, no? I que justament per això Pedro Sánchez pugui fer valer la carta aquesta de ser el valedor i l'artífex del diàleg i la concòrdia. Bé, ho poso una mica al damunt la taula perquè em sembla que seran factors importants a tenir en compte quan parlem d'aquesta transició, a on ens portarà i on serem d'aquí 2 anys. Una altra pregunta, en aquest cas de Luis María Martínez Gárate, la trobo especialment interessant perquè ell diu que la situació, ell diu, ell ho llegiré perquè és molt exacte, exigeix alguna cosa semblant a això que en el món de l'empresa en diuen pressupost de base zero, però en el camp de la política no es poden abandonar les dades adquirides, no es pot abandonar les consultes de l'Arenys de Munt, les diades, la culminació de l'UO, la proclamació de la independència, etcètera, etcètera. Diu, per tant, sembla que caminem cap a una renovació completa d'actors. I la seva pregunta és, vegeu per algun costat que pugui estar començant a albirar-se una renovació dels actors polítics? Es perceben senyals de persones, de grups, que sense renunciar al que ja hem fet i sense les hipoteques que clarament tenen els actors principals d'avui en dia, puguen renovar la situació de l'independentisme català? Jo, personalment, veig símptomes, veig alguns senyals
veig que n'hi ha alguna gent que treu el cap que és diferent del que teníem abans, però no veig que això estiga consolidant-se, no veig que això estiga agafant cos. No veig que encara avui en dia, per exemple, ningú tinga al cap la possibilitat d'una cosa que pugui ser semblant a el que ha estat fins avui encara i és encara l'ANC, o que algú pugui, junts d'alguna manera, ha sigut un intent de crear un partit nou amb noves idees, però ha quedat molt atrapat, com s'ha vist en la negociació del govern i en el que està passant aquests dies en els vells esquemes. Jo veig que sí que està passant, que a nivell de carrer n'hi ha gent jove que està dient coses. Hem publicat aquests dies, per exemple, entrevistes interessants, recordo la Pepa Plana fa uns dies, de gent que està allà dient altres coses i que s'ha de tirar o s'ha d'organitzar tot això d'una altra manera, però jo no veig que n'hi hagi una capacitat de renovació en l'horitzó. No sé si algú de vosaltres dos la veu d'alguna manera. Tal com ho veig jo, l'independentisme per renovar-se ha de ser clandestí. O sigui, el pas que falta va ser la clandestinitat. I aleshores, aquests no on els veurem? O sigui, una cosa és que l'ANC es presenti públicament per organitzar un referèndum. Això tindràs nous actors i conferències de premsa i mobilització. Però és que no estem aquí. El que falta és el control del territori. Això és on ens vam quedar pendents a l'1 d'octubre. A partir d'aquí, això és el que explica el Puigdemont, el reunim-nos, no? El preparem-nos. Aquesta part és clandestina la que falta. Val? Per tant, la nova ANC, no sé si la veurem anunciada o ens la trobarem de cop. Pop. I dos, jo crec que la renovació dels partits, és a dir, els que veig que estan més en forma, em sap molt greu dir-ho, és els partits polítics i el govern. Ells sí que renoven. I tenen tios estudiant als Estats Units, i màsters aquí, i màsters allà, i un president de 38 anys ja tenim. Vols més renovació que aquesta? A ells sí que els veig en forma. Ells sí que estan posant cares noves. Potser les mateixes idees, però ells sí que renoven. En canvi, l'altra part de l'independentisme, jo la veig més fluixa. Bueno, però Pere Aragonès tampoc seria una cara nova, eh? Tot i que és jove, però hi ha l'estructura de partit, no? Fa 20 anys que hi és. Sí, sí, és un tio que va entrar a l'Esquerra Republicana amb 16 anys, d'acord? Però és un president amb 38 anys, eh? És molt jove. Què et vull dir amb això? Que ells, els partits i les institucions, s'estan renovant. En canvi, ANC, Òmnium, Consell, tota aquesta part de l'independentista més unilateralista, diguem, jo crec que sí que hi ha moviments, però que són clandestins. No poden ser d'una altra manera, jo crec. No poden ser d'una altra manera. Ens trobarem un dia com un tsunami 2, diguem, saps el que vull dir? No ens ho anunciaran, això. N'hi ha precisament diverses preguntes també sempre sobre el Consell per la República. Maria Pilar Gil es declara decebuda i diu que també del Consell, perquè em sembla que diu ella, em sembla que des del Consell fan arrencades de cavall i aturades de burro vell, campanyes engrescadores seguides de silenci absolut, nula interlocució amb els membres, ni responen els emails, no envien escarneig, no es convoquen per a res, ni principalment ni virtualment. He arribat a un punt que considero el Consell com una religió, com un acte de fe, però així no crec que tinga molt més recorregut. N'hi ha algun altre correu que ara no trobe que també plantejava la qüestió del Consell, quin paper té que jugar el Consell. En part, jo crec que una mica això que diu l'Andreu, no? És a dir, el Consell, per exemple, havia anunciat eleccions a l'Assemblea de Representants per ara el mes de juny i no en sabem res. No sabem si es faran o no, és que no en sabem res. O sigui, no n'hi ha cap comunicació sobre aquest tema, no? I, clar, així és molt difícil que una proposta com la del Consell, que tots sabem que està feta amb unes enormes dificultats, amb una part de l'independentisme sabotejant-lo, en aquest cas Esquerra Republicana, i negant-li la legitimitat que té, amb una pressió i una repressió per part dels aparells de l'Estat constant. Efectivament, tot això està passant ara. Es veu difícil, no? En aquests moments jo veig difícil que si no canvien molt les coses el Consell pugui erigir-se com una alternativa clara en aquests moments que pugui dirigir res. Sobretot per una situació d'estructura
i de recursos molt minsa i molt precària, que ho dificulta enormement. Vull dir, al final és com un peix que es mossega la cua, no? Crec que una cosa porta a l'altra, d'alguna manera. Mm-hmm. Estem a punt d'acabar i us demanaria, i jo també faré, si en cas jo la faig primer i després us passo a vosaltres, una resposta a una pregunta, que a veure si la trobe, em sembla que és Francesc Ramon, que diu que està sorprès com en una setmana ha canviat tant l'esperit, que immediatament després de saber-se la notícia inesperada de que el president Puigdemont, Toni Comín i Clara Ponsatí recuperaven la immunitat i de saber-se que estava l'informe del Consell d'Europa, tot el món es va excitar molt veient un camí molt clar traçat i que, de sobte, dilluns la carta de l'Oriol Junqueras, posteriorment la del Sánchez, els indults, no sé què tal i qual, en aquests moments n'hi ha com una depressió col·lectiva de l'independentisme respecte a cap a on anem. No? Més aviat sembla que anem a males, que anem a una situació en la qual l'independentisme no té manera d'avançar. I ell pregunta què s'ha de fer per canviar això. No? Si en cas jo responc la meva versió, després responeu vosaltres i amb això donem per acabat el debat. Jo crec que n'hi ha un factor molt important personal i a vegades quan ho expressa així em costa expressar-ho perquè sembla que no estiguem parlant de política. No? És a dir, la gent, un a un, ha de pensar i ha de ser crític i ha d'encarar-se amb la realitat i crec que en aquest país n'hi ha una tendència molt gran a prendre's molt a pit les coses, a donar per acabat el procés immediatament o a donar-lo per fet immediatament. Són dues versions contradictòries, però que poden passar en les mateixes persones i que en aquest sentit es necessita aquella perspectiva i perseverància de què Carles Puigdemont parlava immediatament després de proclamar la República. No? Aquesta perspectiva és molt necessària. Ara és un moment, jo diria que ara és el moment dolç dels qui pensen que es pot fer una nova transició. És a dir, el PSOE i Esquerra Republicana, que segurament serien els dos que inicien aquesta maniobra o que tenen més interès en aquesta maniobra, tot i que Junts i la CUP no li fan oix, doncs ara seria el seu moment dolç. N'hi ha els indults, eixiran al carrer, faran una reunió, proclamaran que n'hi haurà una taula un dia i sembla que s'ha acabat el camí de la independència perquè ara ens concentrarem a fer un pacte que, si tenim sort, ens portarà una autonomia com la que teníem abans de començar aquests anys. Que això siga així, jo crec que tots ens ho hem de prendre amb molta tranquil·litat. Ara és el seu moment de glòria, deixem-los que tinguin el seu moment de glòria. Però és que després la realitat és contradictòria. La gent que està en el xutxa 13, em sembla que és, Josep, el 13, la gent que està al 13 acabarà anant a presó. Avui li demanen 6 anys de presó a Buch, al conseller Buch d'Interior, per les escortes del president Puigdemont. N'hi ha 4.000 represaliats. Es carreguen fins i tot els exàmens de selectivitat, la pressió contra la llengua catalana, és a dir, un procés de diàleg ha de portar a algun lloc en el que se senten còmodes les dues parts. Un procés de diàleg on la nostra part no tindrà res, excepte posar en llibertat 9 persones, que no haurien d'haver estat mai en presó, ni un sol dia, mai, perquè no van fer res il·legal. Doncs segurament jo crec que ara cal prendre-s'ho en calma, saber que això no arribarà gaire lluny i entendre que és el moment de glòria dels qui creuen que aquest és el camí per solucionar el problema, però deixar temps a que el temps posi cada cosa en el seu lloc. Aquesta és la meva opinió. No sé l'Andreu Barnils i el Josep Casullera si volen dir la seva. No sé si hi ha solució. Som mediterranis i anem amunt i avall. Amunt i avall. I això ens passa amb la política i amb tot. I això, els que tenim amics anglosaxons, és que al·lucinen amb el nostre caràcter, val? O sigui, ens passa amb tot, eh? Això una. I dos, jo aplico els 7 anys. Que això m'ho va explicar el Comín molt al començament i doncs, a mi això em dona un marc de tranquil·litat. És a dir... Què vol dir els 7 anys? El procés de l'Estatut, 2003-2010. El procés del referèndum, 2010-2017.
i el procés de la República 2017-2024. És el cicle de 7 anys que ja surt a la Bíblia, els cicles històrics que, és a dir, jo fins al 2024 vaig bé. A partir del 2024 em començaré a posar nerviós. No sé si prendre-me en sèrio, però bé. Josep. Jo, com afegir res més al comentari que ha fet l'Andreu, però que el 2024 ja va més enllà dels dos anys de coll que s'han donat per veure si dona fruits això de la negociació amb l'Estat, no? Però sí que és indubtable. Ara és un moment d'acumulació de forces i de mirar en perspectiva i de veure estratègicament com podem anar reforçant tots els fronts que tenim oberts. D'això es tracta i de no abandonar-los. I una bona part d'aquests fronts que estan donant resultat, ho dèiem al començament de la conversa, són a l'exili. I ara hem de veure en clau interna algunes mancances, com poder-les pal·liar, no? El tema dels lideratges, per exemple, i de com del mal que ha fet la repressió en aquest sentit, com la repressió per part de l'Estat ha estat molt intel·ligent i minuciosa a l'hora d'anar a buscar quins caps anar a tallar, no? Per poder desactivar tot el que és la part de mobilització social, que és la que va fer possible, sobretot el 1 d'octubre. No? Amb aquest temps de recomposició és on hem de veure, tant a nivell internacional com a nivell intern, com enfortir aquests punts, aquests fronts. Jo em prenc una mica broma això del 2024, no pensi esperar-me fins al 2024, Andreu. I crec que n'hi ha massa gent que no té ganes d'esperar-se fins al 2024. Sí que entenc el xoc aquest del 777, l'entenc perfectament i té una lògica, però jo sí que crec també una mica que la fita dels dos anys sí que serà molt clara si no passen coses abans. Pels elements que ja hem posat sobre la taula, canvi a Espanya. A Espanya és molt probable que guanyi el PP i Vox. El canvi de què representaran les sentències europees, que clarament seran molt favorables, el canvi que pot representar, per exemple, la tornada del president Puigdemont, si efectivament els exiliats aconsegueixen forçar el retorn lliure al Principat. I, per tant, jo crec que més aviat abans del 2024 han de passar moltíssimes coses. Però, en fi, hem complert amb l'hora d'anàlisi que ens havíem fixat. Gràcies a tots els subscriptors pels correus que han enviat. Com he dit al principi, n'hi ha moltíssims, de molts temes molt diferents i era molt complicat encabir-los tots. Espero que de tota manera la conversa i els aclariments i l'anàlisi hagin estat suficientment clars. Gràcies, Andreu Barnils, gràcies, Josep Casulleres, i ens tornarem a veure aviat en una altra conversa d'aquestes en què fem el repàs de l'actualitat i l'intent d'anàlisi des de VilaWeb. Gràcies a tots. Gràcies. A reveure. Thank you.